Bona nit a tots i a totes. Benvinguts a aquesta sessió ordinària del ple de l'Ajuntament. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de la sessió anterior del ple extraordinari del 23 de novembre del 2015. Alguna coseta que m'heu comentat? Sí? No, per nostre no. Doncs bé, passem a votar, si cas. Vots a favor? Molt bé. El segon punt de l'ordre del dia és la dació de compte de la subvenció concedida per la Diputació de València per a la reparació i millora de les instal·lacions dels pous de Senda Morisca i Los Alorines. Bueno, aunque el títol nomena a Senda Morisca y a Lorines, que lo de Villena, estos 20.000 euros se van a destinar para reparar, o bueno, para pagar la reparació del motor, quan es va cremar el 3 d'octubre, que això ja està canviat, i es va estudiar la possibilitat de canviar la bomba per a poder millorar el rendiment d'extracció del pou d'ahir de Senda Morisca. La subvenció són 20.000 euros, es dona per a reparar o per a pagar aquesta reparació i per a ficar una bomba que va ampliar i a millorar molt el que és les prestacions d'aquest pou. Més o menys calculem un 75% de millora, ara està traient uns 4,5 litres i passaríem 6,5-7. La bomba que s'ha comprat en principi podria arribar a treure fins a 10 litres. La cosa està que com el tubo que hi ha ficat no dona, entonces hi ha una pèrdua de càrrega i per tant hi ha una pèrdua de capacitat d'extracció i ahir es perd una sèrie de litres. Entonces, fins que no la muntem i comencem a treure, no sabem si arribarem a 6,5, a 7, a 7,5, però en ningú cas arribarem als 10, perquè no hi ha capacitat. Però que sí que traurem molta més ràbia, consumir menys energia i per això serà més rentable per lo que és el pou i per lo que és la millora d'aigua potable per al servei del poble. Alguna coseta que m'ho trobeu? No, per allà. Doncs bé, anem a veure. El tercer punt de l'ordre del dia és la dació de compte del decret d'alcaldia número 360/2015 sobre l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdits. Això és de l'obra de la reforma que es va fer del frontó, coses legals, que la factura ficava una coseta i faltava ficar un cèntim. Entonces s'ha tingut de fer una modificació de crèdit per a ficar aquest cèntim per complir la legalitat, ni més ni menys. Era 4.000 i uns cèntims i en la factura va ficar 4.000, però s'ha tingut de fer aquest requisit per complir en la legalitat. El quart punt de l'ordre del dia és el de dació del compte del decret d'alcaldia 361/2015, aprovació de l'expedient modificació de crèdits 15/2015. Aquestes són, la moció de crèdit és arran de la subvenció que la Diputació ens ha donat per al pla que ha aprovat la Diputació, en els quals els 50.000 euros van a destinar-se a la reforma dels vestidors de la piscina, en la millora i adaptació per a les persones amb discapacitats o dificultats físiques. 50.000 euros és el que tenim que fer de crèdit, són diners que ens dona la Diputació, i així comentar que el procés de contractació o de licitació ja s'ha fet, es van presentar 4 empreses. La primera oferta, o l'oferta més, la primera que es va quedar al concurs, la van desestimar perquè per una baixa que van qualificar de molt temerària, és una empresa de Castelló, entonces va tindre que desestimar. I la segona oferta,
que és l'empresa la que al final ho farà, és d'Asfaltos Guerola, Guerola Transfer, que al final és l'empresa que farà la millora dels vestidors. També hi ha una sèrie de millores i des 4 empreses al final la Guerola Transfer és la que farà la millora dels vestuaris en estos diners. Alguna coseta que ho vull comentar, Vicent? Bé, el quin punt és el dació de compte del decret d'alcaldia 375/2015, aprovació de l'expedient de modificació de crèdit 16/2015. Esto es el mateix que hem parlat dels diners de la Diputació, és 20.000 euros que ens dona la Diputació, hi ha que fer una modificació de crèdit en el pressupost per incloure els 20.000 euros i al final era això, és el que va destinar-se per a ficar la bomba nova en el pou de Senda Morisca. Alguna coseta que voleu comentar? Vale. El 6è punt és la dació de compte del decret d'alcaldia 393/2015 sobre aprovació de l'expedient de modificació de crèdits 17/2015. En este cas era... Sí, és la transferència d'una partida a una altra, però era per derivar per... la distribució. Això va ser una reparació de camins que es va fer el fort del Tio Cinto, el camí per a Victòria i la gralla, i és fer la modificació per poder pagar aquesta obra. Són 1.140 euros en 43. Alguna coseta que vull comentar, Vicent? Molt bé. El 7è punt és la dació de compte del decret d'alcaldia 395/2015 sobre aprovació de l'expedient de modificació de crèdits 18/2015. Sobre un total de... la modificació són 484 euros, és de quan es va canviar a l'Ajuntament les portes i les finestres, però del projecte que va fer l'arquitecte, faltava pagar aquestes cosetes de tema del projecte i res, era per això, per poder liquidar en el que va fer el projecte. Alguna coseta que voleu dir, Vicent? El 8è punt és ratificació del decret d'alcaldia número 366/2015 sobre sol·licitud d'inclusió d'aquest Ajuntament en els convenis amb col·legis professionals exercici 2016. L'Ajuntament de Fontanars de Alforins, per tindre menys de 1.001 habitants, té dret a un conveni en la Diputació, a 3 convenis. Hi ha una sèrie de llistats de professionals que es pot conveniar perquè treballin a l'Ajuntament. En aquests moments tenim l'arquitecte municipal, l'arquitecte tècnic, tenim l'enginyera de Montes i tenim el que és la part d'enginyeria industrial, que l'enginyera de Montes seguirà la mateixa, l'arquitecte municipal seguirà el mateix i hem fet un canvi en el que és l'enginyer, que antes era una persona i ara entrarà una altra persona que diuen Àlex Belda. I al final hem considerat que per la nostra metodologia de feina i les coses que volem fer, diguem que requerim un canvi de persona i al final hem pensat en aquesta persona que és la que més ens ha convençut per dur a terme allò que volem fer. Alguna coseta que vull comentar? També comentar que en l'arquitecte tècnic, en l'arquitecte municipal, hem ampliat el seu conveni de 2 a 4 hores, perquè al final és l'arquitecte treballant. I és un poble xicotet, però feina hi ha molta en aquest cas. Per tant, hem pujat de 2 a 4 hores. Hi ha que votar? Vale. Doncs vots a favor? Perfecte.
El 9è punt és l'aprovació del reconeixement extrajudicial de crèdits. Al final això es tracta de intentar liquidar allò que no estava pressupostat, deixar-ho el més liquidat possible, valga la redundància. Al final, diguem que hi ha per aplicar 41.640,94 euros, agarrant aquestes partides que sempre se pressuposta de més per imprevistos o perquè se pressuposta per qualsevol cosa que pugui passar, s'agarren aquests diners que en principi no van a gastar-se o que no se gasten i ho apliquem per allò on tenim que aplicar diners per deixar-ho el més net possible. S'apliquen 13.986,64 euros i la diferència estem parlant de 38.000, no? Sí, aproximadament. El que queda per aplicar, no ho dic. Però això que apliquem, 13.986 euros d'unes partides a aquestes per deixar-ho el més net possible. Alguna coseta que vulgueu comentar, Vicent? A veure si ho entenem. El total que hi ha en frau de remanent són 41.000 i aquests 13.000 són els que s'apliquen. Els que estan fora. Estan fora són els 13.000? No. Els 41.000? Els 41.000 són els 41.000. Els 41.640 és el que queda fora. I els 13.986 és el que s'ha aconseguit aplicar. La resta és el que queda per aplicar. Vull dir que hi ha diverses coses, reparació de camins, entonces vull dir... Vale? Vots a favor? Correcte. El punt que fa 10 és la correspondència d'informes de l'alcaldia. En primer lloc, comentar un poquet el fet de fer les sessions, aquesta sessió ordinària, però la intenció és que per almenys les sessions ordinàries, que hi ha una cada trimestre, poder-les fer en la Casa de Cultura, tenint en compte que l'Ajuntament a dia d'avui no està adaptat a les persones amb discapacitat o amb dificultats per a poder accedir a la sala de plens. Com ara no podem ficar-se a reformar l'Ajuntament per a poder fer-lo accessible en aquest aspecte, però tinguent la Casa Cultura, que són unes instal·lacions molt bones, hem pensat que seria el més lògic poder-ho fer. I per això és la qüestió d'haver-ho aprovat, d'haver-ho fet així. Després, coses que volia comentar. Com tots sabreu, el divendres 27 de novembre vam organitzar una assemblea veïnal. L'objectiu, que almenys el grup que ara, quan venim un grup en la campanya ho vam comentar, l'objectiu nostre és que hi hagi més transparència i més participació ciutadana. El que se vol intentar és que siguin assemblees que no tinguin, o intentar que tinguin poc contingut polític, i fomentar més aquestes accions com un vehicle de comunicació entre Ajuntament i veïnat. El nostre desig és que després d'estos 4 anys, passi el que passi, d'aquí 4 anys, això sigui una manera de treballar com a l'Ajuntament, perquè al final, quan més informació hi ha de cara al veïnat, o el veïnat més disponibilitat tinga de preguntar i que se li puguen aclarir les coses, millor. Entonces, nosaltres, aquests 4 anys ho tenim clar, d'aquí 4 anys ja veurem el que passa. Un altre informe de l'alcaldia és el tema de la web, una web nova que hem fet de l'Ajuntament, que passa amb Àngels. Bé, vau ser informats per correu electrònic que s'ha ficat en marxa una nova web. Sempre hem pensat que la web de l'Ajuntament ha de ser una ferramenta de comunicació dinàmica per als veïns i també una eina per mostrar el poble de cara al turisme. Vam estar valorant, sabeu que la web estava integrada dins de portals municipals, una ferramenta gratuïta que oferia la Diputació.
Va estar valorant continuar en ells, ja que era la manera de treballar, però una vegada contactats en ells se n'hem de portales municipals per moltes raons. És una eina tancada, encorsetada, no s'acoplava massa a les nostres necessitats i vam decidir fer una web nova que ens ha costat 0 euros perquè s'ha fet de manera desinteressada per gent que coneix la programació web i l'únic cost que té és de 3 euros al mes, que és el que val el servidor. S'ha posat en marxa, no està a acabar perquè comporta molta faena, però com podeu veure ja es passen ahir les notícies, les ofertes de treball, les ajudes econòmiques, hem començat per ahir. Esperem al llarg de l'any acabar-la. També s'ha fet una ferramenta que no està visible al públic, que és de cara a la biblioteca. L'actual bibliotecari ja està treballant en aquesta eina que li agilitza molt més la manera d'introduir llibres, actualitzar préstecs i tot això. També l'objectiu és que la gent des de sa casa tingui accés a la web de la biblioteca i veja els llibres que estan per a prestar, vamos. I ja està, la porta de portales municipals hem assegurat que sempre estigui oberta. Si d'ací 2 anys, 3 anys, 4 anys volem tornar a portales municipals, ningú problema. Bé, altra cosa que volem comentar i volem felicitar a la gent. S'estan organitzant unes activitats esportives per als xiquets. S'han inscrit un total de 37 xiquets i vull agrair públicament la feina i predisposició de Julián, de Julián Gandia, i de Pablo Carabuig, perquè al final sense la seva col·laboració no seria possible. I el que intentem és aquestes iniciatives que la gent o els xiquets s'acostumen a poder participar de tot allò que es pugui proposar de l'Ajuntament i entre tots fem que la cosa marxi un poquet i s'animen i puguem fer més coses d'estes. Altra cosa és la xarxa de llibres. Sí, com ja vam comentar, ens vam adherir a la xarxa llibres i vam donar un plaç per a presentar sol·licituds, el qual va acabar el 17 de desembre, i són 75 sol·licituds presentades, 75 xiquets són els que cobraran estos llibres en 2 parts. Una primera part de 100 euros, si s'han consumit i si no és menys, i una segona part quan acabi el curs de la resta que han comprat, fins a un màxim de 200 euros. Entonces es crearan banc de llibres i aprofitaran per al pròxim any tindre els llibres gratuïts. Entonces, ara han passat les festes, començaran a pagar-se la primera part i això quan a la xarxa de llibres. Aprofitem i comentem també que hem creat una plaça d'auxiliar per a l'escoleta infantil que començarà a treballar a partir del 7 de gener. Sí, també, degut a l'augment de ràtio que ens va donar la conselleria per als 4 xiquets que no van ser admitits en juny en la matrícula, i considerant que una mestra era un poc insuficient per a tindre-los a tots prou controlats, som de 7 xiquets entre 1 any i 2 anys, i aprofitant també els pressupostos nous, ara en gener entrarà una xica de recolzament, unes 3 hores diàries, hasta que en mes de març o abril ens entra una becària de l'Institut d'Albaida que està fent un superior d'infantils i això és el... Els 4 van a tindre també el que és el bono? El bono escola. A veure, això és una cosa que s'ha parlat en els pares. No, és preguntar-ho si van a tindre el bono o no van a tindre el bono. Oficialment, no. Però s'ha arribat a un xicotet d'acord entre tots per a facilitar que els 17 xiquets estiguin
No, sí, si la proposta va ser la que vaig mirar jo, no estava coberts. Jo, en això de la bossa de l'escoleta, vull deixar clares unes quantes coses. Hi ha que tenir en compte que el 7 de gener entraran 17 xiquets a l'escoleta. 17. Que la creació d'esta plaça es fa en diners que destinem de la partida d'alcaldia per a crear aquesta plaça. Vull dir, sentim bé, són diners que en teoria correspondien a l'alcaldia, però com nosaltres apostem per cobrir necessitats, sobretot educatives d'aquest poble, aquests diners que en teoria anirien a l'alcaldia van a destinar a aquesta plaça per a cobrir aquestes necessitats. En aquest aspecte vull referir-me a l'acte del ple del 28 de setembre del 2012, en els quals en aquest punt van tindre moltes discrepàncies. A part de que es van qüestionar les bases, que nosaltres vam parlar que cada l'any que ve ho pillaríem amb més temps i jo crec que més tranquil·litat per a fer unes bases molt millors o millorar el que hi ha. Va plantejar que des del grup popular plantegeu que el sorteig de qui entrava i qui no entrava havia sigut l'opció més justa. Nosaltres vam comentar que no, perquè al final, però bueno, doncs no. Vull recalcar unes paraules que vas dir tu, que quan jo vaig comentar que el que nosaltres estàvem fent ara a partir de com vam entrar, això es tenia que haver fet en febrer, quan vosaltres teniu l'alcaldia, quan va veure el problema. El que vas dir és que ja no es pot fer res, perquè si diu la conselleria que per ampliar ràtio has de tindre uns metres quadrats, diversos banys i més coses. I ahí estem d'acord, vull dir que on està l'escoleta no ho estem ampliant. Però tu vas apostillar que era impossible de fer res, impossible. Nosaltres hem demostrat que sí que era possible. Vull dir, jo tinc que agrair a Rosalia la feina que s'ha fet d'anar cridant i d'anar peleant per a poder aconseguir això. També tinc que agrair a persones des de conselleria i arrimats amb nosaltres que ens han ajudat i ens han facilitat el poder aconseguir que 4 xiquets que es quedaven fora de l'escoleta entraren. També agrair als pares la seva comprensió, la seva ajuda, perquè entre tots han fet possible que algo que es donava com impossible es pugui fer a partir del 7 de gener, que és que 17 xiquets estiguen dins. Nosaltres això ho tenim clar, però no es quedem ahí, perquè l'any que ve també tenim molts xiquets i han fet la pertinent sol·licitud a la Conselleria d'Educació per a que cara al curs 2017-2017 l'educació de 2 a 3 anys, que des del govern que ja ara mana en València es defen com a pública i universal, se pugui instaurar a 5 Fontanars, perquè l'escola que tenim dona per això. Entonces ja han fet la sol·licitud des de l'equip de govern per a que ens tinguin en compte i perquè ens incloguin. I així cobrirem les necessitats de xiquets de 2 a 3 anys en l'escola i els xiquets més xicotets d'1 any a 2 anys en l'escoleta. I tindrem això cobert. Jo en això vull treure pit del meu partit de Compromís, que aposto per això, i en aquest sentit tinc constància, i és més, des del Partit Popular s'està peleant en les coses per a poder, eliminar el tema de l'escoleta de 2 a 3 anys perquè no siga pública i perquè no siga viable. Són maneres de fer. Nosaltres creiem en una manera, el Partit Popular de València creu en altra. I això, vull dir, ens ha costat, però ho hem aconseguit. Això respecte al tema de l'escoleta. Després, informar també que acabem de fer el primer Consell Agrari d'esta nova legislatura. Hem recuperat una figura que ja estava, que és el Consell Agrari, i hem portat una sèrie de punts. Jo només vull recalcar un, que és el tema de la bàscula. El tema de la bàscula que tenim a dalt és un tema que jo desconeixia un poquet del funcionament, però ara ja estic més o menys al dia del funcionament legal. El 23 d'octubre tenim en registre d'entrada una carta de Subdirección General de Industria, Servicio de Calidad y Control Industrial, Vehículos y Metrología. En esta carta es venen a informar
que hi ha una llei, la 32/2014, del 22 de desembre, de metrologia, que estableix el control metrològic de l'estat dels instruments de mesura, és a dir, tipus instruments com la bàscula. L'ordre del 27 d'abril de 1999 regula el control metrològic de l'estat sobre els instruments de pesatge, sobre les bàscules, i estableix que els posseïdors d'aparells com les bàscules, quan s'utilitzen les bàscules per a la realització de transaccions comercials, estan obligats a sol·licitar la seva verificació periòdica cada 2 anys, amb l'objecte de comprovar que estos es mantenen en les seves característiques meteorològiques en perfecte estat. Estiguen prohibida la seva utilització per a tals fins si no es supera aquesta fase de control meteorològic. La bàscula, l'última revisió que es fa és en l'any 2010. Vull dir, la revisió del 2012 no es fa, la revisió del 2014 no es fa. No es fa, suposo que hi hauria raons, però en teoria l'empresa o l'administració que s'encarrega de fer aquest estudi o aquesta verificació, que és Enginyeria de Gestió Industrial, INGEIN, que és un departament que està homologat per la Generalitat Valenciana. Quan jo parlo amb ells, el que em diuen és que en el 2012, quan van tocar per vindre a fer l'oso, se'ls va comentar que la bàscula estava de baixa, vull dir que no hi havia bàscula. Això és el que me van dir ells. I jo vaig dir, bàscula en tenim. Entonces, quan me fiquen en això de dir, si no hi ha una inspecció pot tindre una sanció. Les sancions venen regulades en el títol 6è de la llei 32/2014. Estem parlant que la sanció més lleu són de 5.000 euros. La nostra estaria al voltant entre 5.001 euros i 90.000 euros. Si haguem tingut inspecció, no hem tingut inspecció, però si hagués vingut una inspecció o algú s'haurà queixat a l'Ajuntament de que la bàscula no funciona bé o alguna cosa, i haver vingut l'indústria a investigar, la sanció que tenia que fer front l'Ajuntament hauria pogut arribar a 90.000 euros, perquè la més grave crec que no ens tocava, que són 600.000 euros. Però s'enfrontàvem a entre 5.000 i 90.000 euros de sanció. Però una cosa que estem obligats per llei, vull dir, no és una cosa que ho fas perquè vols o no, per llei. Es va fer en el 2010 i després ja 2012-2014 no es va fer. Nosaltres ja hem demanat la pertinent revisió, que vinguin, si no passa res serà a principis de febrer. Això té un cost, estem parlant aproximadament la revisió més el servei tècnic, potser 1.500-2.000 euros que hi ha que pagar. Després hi ha una ordenança a aprovar en l'any 2011-2012 en el qual es regula el preu del pesatge. No està complint-se més que res perquè l'aparato que hi ha ahí, el tema del canvi és molt difícil, però al final el que la gent té que entendre és que el manteniment de la bàscula, que és un servei públic, té un costos i això té que aplicar. Vull dir, més o menys estem parlant que són 1.000 euros a l'any de manteniment, com a mínim, el que costa la bàscula. I entonces, per això perquè ho tinguin clar. Ves que és perquè jo en l'assemblea que vam fer el veïnal, la meva línia va ser no de lloar, sinó a totes les persones, a tots els diferents ajuntaments i les seves corporacions que han passat per ací, agrair-los i dir-los que quan uno està ací comprèn les dificultats de quan uno mana i el que costa i a quantes coses té que enfrontar-se. I això ho tinc clar en l'assemblea. Però sí que vull deixar clar que hi ha maneres de gestionar. Hi ha maneres, les que nosaltres estem imposant des del primer moment, aunque hi ha moltes vegades que hi ha molta gent que no ho entén, però enfront d'aquesta gestió, en coses com aquestes de la bàscula, enfrontem la improvisació. I davant els compliments que nosaltres s'estem demanant a nosaltres mateixa, per exemple com a fer-ho del Pau, molt a pesar de la vostra opinió i de molta gent del poble, però per fer complir la llei, per complir-la, hi ha maneres que s'adapten a la falta d'aplicació de les lleis i les normatives. I sí, no ha passat res, és veritat. Però si passara,
per exemple, en el tema de la bàscula, al poble de Fontanals i Alforins li haurà pogut costar la broma 90.000 euros. No estem per regalar, però bueno. Però sí que vull deixar clar això, que hi ha unes maneres i altres maneres. La nostra manera la tenim clara, aunque hi ha gent que no ho entenga i no ho comprendrà. Però nosaltres com a Ajuntament tenim una obligació. I això volem deixar-ho molt clar. I ja per últim, deixem-me que vegi, per últim, volem informar i per altra part demanar explicacions per a que se mos pugui aclarir això perquè... Ah, sí, perdó, que se m'havia passat, sí. Sí, antes que això, vull que agrair a Maria Àngels, que és la que més està peleant en el tema de la biblioteca, la qual farem una inauguració oficial el dia 4 de gener, però vull que ho digui ella que també comenta una coseta que m'ha acord. Volem informar dins del programa Recuperem el fons de la biblioteca. La biblioteca, com bé es va dir en l'assemblea, ha estat, estimem que una miqueta descuidada, no han entrat llibres nous en molts anys i hem implantat un programa de Recuperem el fons de la biblioteca. Hem rebut moltes donacions. Anys darrere sabem que es van rebre donacions, però no estaven ni catalogades, ni ordenades, ni posades en el seu lloc. Aquesta feina s'ha estat fent durant els últims mesos i agrair a moltíssima gent que de forma desinteressada ha portat llibres, sobretot llibres infantils, juvenils, que estem molt contents. I agrair també de manera més personal a Guillem Gin Llopis, que és un xic de naturalitat de Fontanals, però que en l'actualitat viu en Ontinyent, que ha fet una donació prou important de gran número de llibres de contingut polític, de novel·la eròtica, assajos sobre història, història contemporània, i res, agrair-li de manera personal a ell, Guillem Gin Llopis, i a l'associació El Jombo, del qual és coordinador, que ens han aportat gran número de llibres per a la biblioteca. Per últim, el que comentava, vull dir, informar, al mateix temps demanar explicacions perquè puguem treure una conclusió clara de tot això. Tot comença quan entrem en l'Ajuntament i comencem a remirar contractes i tal, i ens plantegem millorar el que és l'oferta de telefonia i parlem d'empreses del sector que ens facin ofertes i que ens diguen les seves propostes. I la sorpresa és que de tres empreses hi ha una que ens contesta que com a Ajuntament tenim un deute pendent en ells i que per tant no presenten oferta. Des d'intervenció s'informa d'aquesta situació i el que s'informa, se'ns fica al dia, és que hi ha un moment donat en què hi ha un període de facturació de mala tarificació per part d'aquesta empresa i hi ha una sèrie de factures en les quals no es dona la conformitat perquè el que se demana és que hi hagi una nova tarificació de les factures perquè hi havia un cobro que no era degut. Hi ha correus creuats entre el que és l'Ajuntament, intervenció i diferents comercials de l'empresa en qüestió, en el qual aquesta empresa reconeix que sí que hi ha hagut una mala tarificació i que es té que arreglar el tema i que estan en ello. Passen diferents comercials, passa el temps i no s'arregla. Ahí es queda això. Quan ve el pla de pagament a proveïdors no s'inclou el que són aquestes factures perquè des de l'empresa en qüestió no s'ha aclarit el tema, ahí es queda, no hi ha res. Quan nosaltres entrem, se ens informa d'aquesta situació i nosaltres no veiem cap problema ni res, sinó que hi ha hagut una mala tarificació d'aquesta empresa
i bueno, que per lo que sigui no ho han pogut aclarir i ahí s'ha quedat. Pues bueno, ahí s'ha quedat. La cosa està que el 23 de novembre d'enguany rep una crida d'un despatx d'advocats de Madrid en el qual ens informa que hi ha una empresa que ens reclama uns diners. Estem parlant 6.900 euros. 6.900 euros. Tornem a parlar en intervenció i ens comenta que és aquesta història, li enviem les factures, parlem en ells, ho comentem i al final nosaltres enviem tots els correus que hi ha creuats entre els diferents comercials i l'Ajuntament i que aquesta situació està per arreglar i entonces que hasta que no estigui arreglat no se va donar el conforme i ahí es queda. El que passa és que nosaltres comencem a revisar factures i hi ha una sèrie de coses que ens resulta un poc estrany i que ens agradaria que s'aclariren. El període en el qual no hi ha el conforme d'aquestes factures, estem parlant de finals del 2011, principi del 2012. Revisem factures del 2009 i hi ha una pujada en la despesa de telefonia de quasi 3 vegades més de l'habitual. Fins a juliol del 2009 estem en una altra empresa i en aquesta empresa diguem que la factura habitual són uns 400 euros al mes. En el mes següent, de sobte, la factura es dispara a 1.100 euros. En aquest estiu és quan es canvia a l'empresa en la qual tenim aquesta disconformitat i la factura va pujant fins al casar, per exemple, en novembre d'aquest any, una factura de 1.900 euros en novembre. La diferència més o menys d'aquesta època a el que ara estem gastant, estem parlant d'uns 1.500 euros de més. Ens sorprèn que ningú en aquest moment, l'equip de govern, vull dir, revisarà les factures, veiera la normalitat de l'import i intentarà parlar amb l'empresa per a veure què passava. Durant un any i mig, l'empresa en qüestió tarifica malament les línies de l'Ajuntament. És a dir, el que en 2011 la intervenció es dona compte, això ja estava passant, però fins que intervenció no es fica a la feina, s'estan donant conformes a aquestes factures que s'estan tarificant mal, s'estan pagant i això ocasiona una despesa a l'Ajuntament de 8.600 euros aproximadament. 8.600 euros que s'han pagat. Analitzant factures tenim cosetes que ens resulten molt curioses. Hi ha cridats de telèfon, estem parlant ara del telèfon d'alcaldia, que és este. Este és el telèfon de l'alcaldia. En aquest telèfon hi ha cridades que sorprenen per la seva durada, el seu import i el seu horari. Es trobem en cridades de més de 200 minuts a partir de les 10 de la nit, que en teoria activitat d'Ajuntament no hi ha, però pot haver alguna urgència, però 200 minuts, i que tenen un cost aproximadament de 40 euros. Durant els 2 anys que hem analitzat, hi ha un tràfic constant de cridades telefòniques entre 3 números. Un extern a l'Ajuntament, acabat en 17, el de l'alcaldia, que és de l'extensió 2009, i un altre que està donat d'alta com telèfon de l'Ajuntament i té el número extensió 2007. Vull dir, este tràfic entre aquests 3 números, la majoria sempre són en horari nocturn i quasi sempre en dies festius, o molts d'ells en dies festius. Per exemple, 4 de desembre, 1:21 de la matinà. El destinatari de la crida és el número que ha acabat en 17. 81 minuts de conversa. Aquesta crida costa 14 euros en 50 cèntims. Un altre exemple, 6 de desembre, dia de la Constitució.
a les 12:41 de la nit, de la matinà. En aquest cas, el telèfon és el 2007. Esta crida dura 244 minuts en 3 segons, 4 hores, 43 euros de cost. Recordem, està mal tarifat. Està mal tarifat, però com des d'intervenció o des de l'equip de govern no es controla, se paga la factura i ja està. Des del número 2007, que recordem que és un número que està donat d'alta en l'Ajuntament, 21 de novembre, a la 1:29 de la nit. El destinatari de la crida és el telèfon d'alcaldia. 249 minuts i 57 segons, més de 4 hores, 44 euros de factura. Recordem, tots ho paga l'Ajuntament. Estem parlant de cridades de 70, de 100 i fins 240 minuts. Sempre entre extensió 2009 i extensió 2007. En les agendes que hem vist de l'anterior corporació, l'extensió 2007 no està assignat ni a ningú treballador ni a ningú regidor. Cap. Dels 28 telèfons o línies de l'Ajuntament que hi havia, mai el 2007 es contacta en una d'aquestes 28 línies. Sempre és 2007-2009, exclusivament. Els SMS, els missatges, estem parlant de 400 missatges aproximadament. El 90% dels SMS enviats des del telèfon d'alcaldia, extensió 2009, són a l'extensió 2007 i en horari de matinar. El 100% dels missatges que envia el 2007 són al mòbil de l'alcaldia, extensió 2009, única i exclusivament. Hi ha mesos que l'extensió 2007 té més consum que el propi mòbil d'alcaldia. Al mes de novembre del 2009, si sumem els dos consums d'estos dos telèfons, estem parlant de 390 euros. 390 euros que paga l'Ajuntament. L'activitat d'aquests telèfons cau de repent en el 2011, que és quan des d'intervenció comença a mirar-se aquesta mala tarificació de l'empresa en qüestió i s'ha començat a veure que la cosa no té bona pinta. Si sumem les despeses que ha ocasionat l'extensió 2007 i les cridades i missatges des del telèfon d'alcaldia que presumptament tenen un ús personal, repetim, presumptament, la quantitat aproximadament estem parlant de 4.000 euros. I només hem tingut en compte, vull dir, només hem tingut en compte estos dos telèfons. Tornem a repetir, si sumem totes les quantitats degudes a la mala tarificació, és a dir, com des de l'Ajuntament no es va controlar les factures, si es facturava bé, si es tarificava bé o no, l'Ajuntament va pagar 8.639 euros, que no hauria d'haver pagat. Vull dir, el total de factures és molt més. I si haguem llevat això, vull dir, són 8.639 euros que l'Ajuntament, el poble, no hauria d'haver pagat. Això hasta que en 2011 es fica en marxa l'altra figura en el que és les responsabilitats d'intervenció. Per tant, creguem que no hi ha cap control per l'equip, per la corporació de lo que és 2007-2011. Mala gestió i un control de les despeses zero, vull dir cap, i presumptament un ús continuat del telèfon d'alcaldia per a ús propi, no per a coses d'ajuntaments, sobretot per l'horari, per el tràfic que hi ha entre aquests dos telèfons exclusivament, i després aquesta línia que està donada d'alta en les línies que paga l'Ajuntament, a dia d'avui, i esperem que avui se pugui aclarir, i aquest telèfon no perteneixia a ningú, a ninguna persona que estiguera en l'Ajuntament. És a dir, creguem, i esperem estar equivocats, però creguem que aquest telèfon era d'algú de fora de l'Ajuntament que no tenia res a veure amb l'Ajuntament.
i jo per part meva, pues, si m'he que tornar els diners, pues torno i no passa res. Es pagaré el pau. Però a veure si m'entenc, vull dir... No n'hi ha moltes fulles. Jo si tinc que pagar els diners directament, és que arriba a tarifa, pues es pagaré el pau. No hi ha cap problema. A mi m'agradaria saber qui és el propietari del 2007. Propietari, l'Ajuntament. Bueno, el propietari no, el que feia ús del 2007. Pues van a personal, no? Però una altra persona, regidor, treballador... Qui? Regidor, que jo manteníem conversacions i tal, perquè jo estava observant a l'època en aquest moment i tal, ja està. I no passa res, I per què en l'Ajuntament no hi ha assignat? Ara tu tens un llistat, qualsevol dels treballadors hi ha un llistat de tots treballadors i regidors quin mòbil tenim. Per què aquest mòbil no hi ha assignació del regidor en qüestió? Pues perquè no ho tenia, però tampoc és una qüestió de que tingui que estar cada telèfon registrat de qui ho porta. Pues jo sols vaig a dir que en Julio, en Rosalía i en Beat tinc una relació prou estreta. Parlem sovint, però mai 2 minuts a les 3 del matí. Després, una altra cosa, jo, evidentment, jo vaig donar diners, estic clar, però si t'agarres les factures del 2003 per carrere, també hi ha moltes quedades, suposa. Jo no l'he revisat, però suposa que hi hauria moltes quedades del telèfon de l'alcaldia a tres particulars. I si començàvem això, diu que, bueno, em pareix bé, jo tornaré els diners, conforme he dit, es fa una liquidació, jo torno els diners i no hi ha cap problema. Però també t'ho dic que jo no m'he ficat a revisar mai en ningú moment les quedades que s'han fet anteriors del 2003 en el telèfon de l'Ajuntament, que segur que hi ha, però no m'ha ficat mai. No he perdut mai el temps en el tema d'això. Jo vull deixar clar, i per això ho he dit, quan des d'intervenció ens comenta que quan estem mirant els contractes, aquesta empresa ens diu no vos podem fer l'oferta perquè ens digueu tants. Nosaltres quedem i dic, bueno... És que són dues coses diferents. Són dues coses diferents, però però perquè vull deixar clar que juny, quan expliquem a veure el tal, des d'intervenció ens informa de la situació i nosaltres, vull dir, ni mirem factures ni res de res. És en novembre, quan ens tornen dels abogats i ens diuen i bueno, entonces és quan tenim les factures i comencem a mirar i l'explicació que ens da l'intervenció és clara i rasa. A més, hi ha factures que tu no dones el conforme perquè hi ha una mala tarificació, això està clar. Vull dir, a partir del 2011, des d'intervenció comencen a mirar-se totes les factures, que jo crec que com els diners no són nostres, vull dir, és del poble, de l'Ajuntament, la nostra obligació és revisar que si ens fa una factura, si són 2.000, és que són 2.000. Entonces, des del 2011 hi ha un control exhaustiu que diu que aquestes factures estan mal. Se li comunica a l'empresa pertinent diu, efectivament, i per lo que siga, perquè canvien de comercial, per lo que siga, i aquesta situació no s'arregla. Això està clar. Però això jo el que dic és, antes de que intervenció llegara una altra persona i es ficara a veure-ho tot, vull dir, perquè és la seva funció, vull dir, no hi havia ningú control. Vull dir, ens estem cobrant factures de 1.900 euros de telefonia en un mes. Un moment, que tu sabràs molt i no parla res. A veure, el tema de factures que estan mal cobrades passa perquè ens van dir, si no les pagueu no podeu respondre. Que tu saps massa com funciona el tema de telefonia. Entonces, nosaltres vam fer el primer això és pagar-les perquè si no podíem reclamar-les. I va ser per això, perquè jo en el primer moment que vaig mirar la factura em vaig donar compte que el que ens van dir no era cert, que és el que anem a passar-nos a cobrar. Entonces, es va dir, doncs teniu que pagar primer la factura per poder fer la reclamació. I és el que vam fer, vam pagar les factures. I les primeres queixes són per telèfon, hasta que els vam agarrar a fer el skit perquè no feien cas, perquè nosaltres sempre estàvem esperant a que ens feren una refacturació. Entonces, que no controlen les factures i tal, això està fora de lloc. Perquè la primera factura que va vindre ja li van tirar el telèfon perquè la factura ja li va mal. I quan fos me va vindre mal,
i va dir, doncs la pagueu i la reclameu. I és el que vam fer. I va haver diverses reclamacions i sí que va venir diverses identificacions, però mai s'havien ajustat a lo que eren les tarifes que m'havien acordat. Sí, I això ha sigut el guió d'este. Sí, jo ho entenc, però és quan des d'intervenció se diu això s'està tarificant mal. Des del 2009 que comencen aquestes factures, vull dir, no s'han reclamat a Vodafone, no s'ha reclamat, això està mal tarificat. Hi ha un any i mig, quasi 2 anys, en el qual ningú se n'ha compte que hi han enviat unes factures de 1.900 euros que ho estan cobrant les liquiditats internes, però ningú